Em dic Agustí Vilà, soc veí d'aquest poble i soc escriptor. Mira, el tema de la tecnologia és molt senzill. Per als discapacitats, les persones amb discapacitat, el drama que tenen, sobretot els que tenen discapacitats visuals, és el tema de l'accessibilitat. En el tema de les noves tecnologies, si no és accessible aquest tema, és molt complicat que puguin acostar-s'hi persones d'aquest tipus. Ara, des del punt de vista del meu ofici, d'escriptor, etc., se'ns fan imprescindible, necessària, perquè ens faciliten molt les coses. Una vegada superada el tema de l'accessibilitat, la veritat és que les noves tecnologies crec que es fan com ho poden ser la nevera, com ho pot ser el televisor, com ho pot ser el microones, acabarem així. Mira, aquí a Sant Feliu el primer problema que teníem és el tema de la sonorització de les noves tecnologies. I aquest tema s'està portant bé. I si una vegada s'instal·li els jous com a eina de sonorització per a qualsevol persona que tingui dificultats visuals, disminucions, evidentment, doncs amb els jous podrà accedir gairebé a tot. Gairebé a tot. Ara, a partir d'aquí, planes webs, programes especials de treball, simplement adaptar-los segons la situació de cada persona amb la seva peculiar malaltia o incapacitat d'aquest tipus, llavors s'adapta. En el meu cas, per exemple, aquí al telecentre trobo que és una gran utilitat la possibilitat de poder escanejar llibres. I jo vaig a la biblioteca municipal, m'agafo un llibre, vinc aquí i l'escanejo. I ràpidament, a través de col·locar tota aquesta cosa escanejada amb un missatge, m'ho porto cap a casa, ho sonoritzo i ho llegeixo. I d'acord, ho escolto exactament. I francament a mi em fa un gran servei. 10% d'una societat urbanitzada, qualsevol, pot ser l'espanyola, la catalana o la xinesa, tenen un 10% de discapacitat. Conegudes, reconegudes o sense senyalar. Més o menys la cosa va per aquí. Llavors, aquí a Sant Feliu, pues, si som una població de 40.000 habitants, pues, pots comptar que tenim perfectament uns 400. El tema és que, vulguem o no vulguem, un discapacitat s'ha d'integrar. És ell el que s'ha d'integrar. Amb totes les dificultats que tingui. I d'això es tracta, que la gent, diguem, discapacitada pugui ser el més autònom possible. I en aquest sentit és un exemple. I dic això com l'altre. L'una és voluntària perquè poden ajudar perquè algú t'exigeix, l'altra és el braille perquè pots llegir sol. I les noves tecnologies són un suport més perquè ara nosaltres ens sentim menys marginats en aquest món. Mm-hmm. Mm-hmm.